A mitjan segle X, en un territori que comença a estructurar-se després d'un temps d'inestabilitat, els comtes i l'Església impulsen la fundació de monestirs per ordenar el país i estendre la fe. L'any 949, a Amer, la consagració d'un nou cenobi marcarà l'inici d'una llarga història espiritual i territorial que perdura fins avui. Jo, comte Borrell, em presento davant vostre, bisbe Godmar, per demanar-vos que acudiu a Amer a consagrar el monestir que hem fet alçar. Aquest lloc ha estat edificat amb devoció en honor de Santa Maria, Sant Joan i Sant Benet, perquè sigui casa de pregària i refugi espiritual. Arribat el moment, el temple es prepara per a la seva consagració. Amb aquest acte, el monestir quedarà reconegut oficialment i esdevindrà un centre religiós i territorial a Amer. El dia de la consagració, el bisbe Godmar II arriba a Amer per presidir la cerimònia en presència del comte Borrell i dels principals dignataris eclesiàstics. Per amor a Déu i atenent la petició del comte Borrell, consagro aquest monestir en honor de Santa Maria, Sant Joan i Sant Benet. Confirmo el cenobi, els delmes, les primícies i les ofrenes que li han estat concedides, així com les terres i drets de la Vall d'Anglès, perquè tot això resti ferm sota la protecció de Déu i de l'Església. En el dia de la dedicació d'aquesta església, dono a aquest monestir, per amor a Déu i per la salvació de la meva ànima, la meva heretat a la Vall d'Anglès, amb totes les terres, drets i rendes que m'hi corresponen avui i en el futur. Això ha estat fet el dia 5 dels idus de novembre de l'any 14 del regnat del rei Lluís, fill de Carles. Godmar, humil bisbe de la Santa Seu de Girona, Eroigi, arxipresbíter, Teudecín, arxipresbíter i abat, Ató, arxidíaca, Odesín, prevera, Borrell comte i Liula, prevera, que ha escrit aquesta donació el dia i any esmentat. La consagració del monestir marcarà l'inici del desenvolupament i el creixement de la vila d'Amer. Al llarg dels 4 segles següents, el patrimoni monacal s'enriquirà amb noves donacions de comtes, clergues i particulars. Al voltant del monestir creixeran cases i carrers i el lloc s'omplirà de nous habitants.